Arriba el moment dels esports, Manel, tu diràs, comencem amb fitxatges, no? Començarem amb bàsquet i fitxatge, renovació, bé, un poquet de tot. El bàsquet Mallorca construeix les bases de la pròxima temporada a la renovació dels seus jugadors abans de començar a fitxar de cara al proper any. Carles Vivià serà el primer a firmar. El base renovarà les pròximes hores. L'acord de Vivià amb el club és total i les negociacions estan ben fermades. D'aquesta manera, el projecte 2010-2011 agafa forma i Xavi Sastre manté un dels homes importants, tenint en compte la possible sortida de Joan Riera. Avui migdia, el director esportiu del club ens ha confirmat l'acord entre les dues parts. Nos habíamos planteado de mantener un poquito digamos, la base de del equipo del año pasado, bueno, que la verdad que nos funcionó muy bien. Y el tema de Carles está prácticamente cerrado, prácticamente. Quedan unos flequitos por atar, el tema contado y tal, pero yo creo que un par de días se confirmará oficialmente que... Carles Vivià sumarà la quarta temporada en el club mallorquí. El següent en renovar serà José Amador, que té el mateix representant que Carles Vivià, i per tant, la seva continuïtat també serà un fet. Y somos optimistas y yo creo que prácticamente el tema de Amador también está falta la confirmación por parte de ellos, pero prácticamente estábamos de acuerdo y yo creo que es otro de los jugadores que queríamos, que prácticamente lo tenemos ya casi confirmado, ¿no? També és possible que molt aviat es confirmin les sortides d'altres jugadors, però seria important començar a fitxar. La renovació de Vivià és molt important, i més perquè té tota la pinta que la temporada que ve el valencià sigui el base titular. El motiu és que la continuïtat del jugador franquícia Joan Riera està a dia d'avui bastant complicada. Recordareu que la setmana passada el jugador i el club van negociar per rebaixar la clàusula de rescissió de 70.000 euros perquè Riera pogués partir si rebia una oferta d'un equip de l'ACB. No van arribar a cap acord i Riera va fer una proposta que el club el renovar dues temporades més per assegurar el seu futur. Es van donar una setmana a termini, però el cert és que el club no pot assumir un contracte tan llarg, ni de fet, tampoc no va sobrat per assumir la fitxa actual. La directiva es reuneix demà per prendre una decisió, però així com està l'economia del club, la cosa pareix clara. Efectivamente, a nosotros nos interesa, pero contamos que nosotros somos un club bueno, que tenemos un presupuesto muy justito y tenemos que ver que, bueno, que si damos un paso, darlo con la seguridad de que no nos pase, que luego tenemos problemas a la que hora los jugadores puedan cobrar, que no queremos que nos pase como pudo haber pasado este año en un momento. Entonces, tanto por él como nosotros, las relaciones son buenas y es cuestión de juntar las partes.